La residència i centre d'atenció especialitzada Hospitalet Bellvitge és un recurs públic del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, que atén a usuaris amb discapacitat intel·lectual, capaç de cobrir totes les seves necessitats de tractament. El centre està situat al barri de Bellvitge de la ciutat de l'Hospitalet del Llobregat i està gestionat per Villablanca Social. Aquest recurs compta amb 28 places en règim de residència i 12 en règim de centre de dia. Des dels seus inicis, l'any 2011, hem treballat per atendre amb cura els nostres usuaris a nivell integral, amb estratègies d'intervenció adaptades a les seves necessitats, aproximant-nos a la societat i a les famílies i oferint-los també recolzament i suport, organitzant activitats de manera conjunta amb l'objectiu de fer més i millor. Durant aquests 10 anys ens hem guiat sempre amb uns principis molt clars: la innovació, l'ètica professional, el treball en equip, l'excel·lència, la pertinença i la millora constant. Volem celebrar aquest aniversari amb una imatge molt especial, un logo que representa la nostra voluntat de seguir treballant per complir el nostre principal objectiu: ajudar a viure en qualitat. Gràcies a totes les persones, empreses, entitats i institucions que ens heu fet costat durant aquesta dècada per ajudar-nos a seguir avançant. Moltes felicitats, Bellvitge!